¿Era la primera que vino así al festival? Hem vingut a tots. Buenas noches, estoy muy contento de haber venido. A 5 o 6. Hola! Això és pel canal 33, no? Jo també, 4 o 5 o 6, no sé. És que ens posem molt nervioses ara i no mos ixen. Porta 4 mesos visquem fora i ha tornat així al País Valencià perquè tenia ganes de trobar-me la meva gent i del festival i del bon rotllo que se respira en aquesta terra. I això no canvia per res. Que siguis molt feliç i que te vagi a tot molt bé. I bones festes i que us passeu de puta mare. Exacte, això és el més important. Mos ho estem passant de puta mare. I així estem com uns reinos. Ja ho sabeu, saps? Repetiu-me este festival que sona poig, eh? Maria, vols una aspirina? Diu no, diu pues a follar. Ja no tenim veu, ja estem fets caldo, però la veritat és que la sensació ha estat molt guai. Però ens hem passat molt bé, hem vist que la gent està disfrutant, gaudint, i bueno, esperem que s'hagin passat bé, jo no sé. Això ja es veurà, aviam què diuen demà, si se'n recorden. Home, jo vull dir que això, que passeu totes les societats musicals, un bon any 2012, i els que no són musicals també. I els altres que ens han fet la mà. Va, aneu a fer la mà. I la resta ho sento, no ho sé, però promet, promet, segur. Maria, vols una aspirina? Diu, sí, diu, pues nyas, i a follar. Han de dir una coxina per aixir en la tele. El millor disfraç que n'hi ha. Ya está. ¿A ti qué te ha parecido este fest invierno, eh? ¡Ay, cano! ¡Se ha acabado! Para no volver a ir sin... Y si te quieren chorrar, es grandito un espante.